La plaça de la Reina acollia el diumenge 2 d'abril amb gran èxit d'assistència la 36a trobada d'escoles en valencià de València, organitzada per la Coordinadora d'Alumnat, Professorat, Pares i Mares per l'Ensenyament Públic en Valencià, CAPEV, i Escola Valenciana, i en la qual participaren 15.000 persones. Una trobada que en aquest 2023 s'ha convertit en un clam multitudinari per un futur sostenible i en valencià, amb un lema en clara sintonia: recuperem el verd, i amb el record a la figura de Carme Miquel. És molt important per a Escola Valenciana i per a la CAPEV, clar, poder fer la trobada així en un lloc tan emblemàtic de la ciutat, cosa que ens fa sentir molt orgullosos i veure la gran afluència de gent que ha hagut per reivindicar l'equitat de les dues llengües, que encara no és real, i com els centres i tota la comunitat educativa, pares i demés, s'impliquen en aquest procés. Una edició que busca despertar la consciència ecologista de l'alumnat i promoure valors com la sostenibilitat, l'estima pel territori i la defensa de la llengua, valors que va transmetre Carme Miquel, qui fou mestra, escriptora, ecofeminista, activista per la llengua i el país, a més de presidenta de l'entitat i membre fundadora de la CAPEV. I crec que aquests valors es va explicar molt bé Carme Miquel, la nostra estimadíssima i molt recordada acadèmica, Carme Miquel. Fou moltes coses, fou mestra, fou divulgadora, fou escriptora i fou acadèmica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i la recordem molt. I ha sigut un goig que Escola Valenciana hagi pensat a dedicar les trobades a la seva primera presidenta, i la Diputació de València, per la qual també vinc jo avui, hi hem dedicat el fotoreclam. I són tot reflexions d'ella sobre ecologia, sobre llengua, sobre l'hort, el valor de la terra, el valor patrimonial. Perquè Carme va apostar per l'escola pública, per l'escola en valencià i per una escola que fora crítica amb el model de societat en el que vivim, particularment en el tema mediambiental. I jo crec que està molt ben triat l'eslògan i està molt ben triat homenatjar Carme Miquel. Però enguany és molt grat poder reivindicar a una mestra que va lluitar per la reivindicació de la nostra llengua i que, a més, va imposar uns valors dins del món de l'escola molt valuosos, entre ells la defensa del verd, que és el motiu d'aquesta trobada. També estem reivindicant amb molt d'encert també la defensa de la natura, la lluita contra el canvi climàtic i, com no, a l'estimada amiga mestra Carme Miquel, per a que també condisca el seu exemple entre la societat, perquè fa falta referents com eixe en el País Valencià. Com no, una trobada la més especial per a la filla de l'homenatjada, membre de la Jove Muixeranga i colla a la que Carme va acompanyar als seus inicis. Nosaltres amb la Jove venim tots els anys a les trobades, però este any, molt més especial per a la família. Doncs és un orgull i estem molt contentes que aquest any s'hagi dedicat a ma mare i molt contents. La 36a trobada de València arrencava amb una concentració a les portes de l'Ajuntament del Cap i Casal, seguida d'una cercavila fins a la plaça de la Reina, que va estar amenitzada per l'Associació Llorca de Música Tradicional, la batucada d'Elies Lluís Vives, la batucada de xiquetes i xiquets del barri del Crist i l'actuació de la Jove Muixeranga de València. Ja en la plaça La Verge, punt àlgid de la celebració, es situaren les parades muntades pel mig centenar de centres educatius participants. A les 11 va tenir lloc una sessió de contacontes a càrrec de Numen Teatre. Així, les famílies, sobretot els més menuts de la casa, també van poder gaudir de més de 70 activitats i tallers de manualitats, escriptura o agricultura. No faltaren els estants de les editorials valencianes i de les institucions. I al llarg de tot el matí es va poder veure a representants del món educatiu valencià, cultural, sindical i polític, compromesos amb la defensa i ús del valencià. Molt emocionant veure com ha anat recuperant espais a través de les trobades i l'esforç de tantíssima gent per a
afirmar la nostra valencianitat en este món global. La col·laboració de la Diputació de València sempre ha sigut estreta amb les trobades, sempre posem una parada amb materials, amb una frase molt important enguany en aquestes trobades dedicades a la gran Carme Miquel, que enguany és el Valencians fa pobles entre els pobles, i per això avui no volíem perdre aquesta oportunitat per presentar també així uns materials que hem fet de Muixerangues, i ho hem fet amb la Federació d'Escoles de Muixeranga de tot el País Valencià i sobretot també amb tots els xiquets i xiquetes que han vingut de totes les escoles. Donar suport des de la ciutat de València per conèixer-nos millor i per donar suport també al nostre patrimoni i posar en valor l'educació pública i en valencià també. L'ambient no podia ser més festiu alhora que reivindicatiu, on organitzadors i participants continuen la tasca de tants mestres, famílies i activistes per a situar el valencià al centre del sistema educatiu. Les trobades són la festa del goig, de la paraula en família, de la paraula transmesa, de pares a fills, de la paraula en un context, en els pobles, fent comarca, quants valors tots tan importants i que asseguren la pervivència de la llengua, perquè uneixen societat, uneixen escola i uneixen territori. Estem celebrant la festa de les trobades, la festa del valencià, que cal continuar reivindicant, cal continuar conscienciant a la població valenciana que ha de mantenir la llengua, l'ha de transmetre. Perquè volem reforçar l'educació i l'escola pública de tots i totes, on tots i totes tinguen cabuda, i perquè avui, després de temps de la pandèmia, estem ocupant els carrers i dona goig que el valencià ocupa un espai públic tan central i tan clar com és la plaça de la Reina. Però aquest fum d'activitats que omplia de gom a gom la plaça de la Reina representa la traca final de la trobada d'una programació cultural ampla i diversa que arrencava en setembre. Comencem per les rutes estellers, seguim en el cinema en valencià, treballem el Sambori, fem cinema per adults, tenim el concurs de la natura a la ciutat, el concurs de poesia i tenim moltíssims... De fet, encara mos queden el dia 17 de maig celebrar els Premis Sambori a la Rambleta. I he de dir que estem molt contents i molt contentes per la resposta de la ciutat de València al nostre treball i que l'any que ve tornarem una altra vegada. La trobada finalitzaria amb una actuació musical a càrrec de la Factoria de Sons. Un dia massiu i festiu per a normalitzar la llengua valenciana en l'ensenyament.